es fa la foscor en tot el lloc. La mitjanit és a punt d'arribar. La pudor més fastigosa omple l'aire. La pesadesa de 40.000 anys i presències grises de cada fèretre s'acosten per a segellar la teua tomba. I encara que t'esforces per seguir viu, el teu cos es comença a avorrir, doncs cap simple mortal pot resistir la maldad de la por.